Bon dia. Avui és el torn dels grups parlamentaris en el debat de política general que us ofereix en directe a IB3 Televisió des de les 10 del matí. Podeu seguir la retransmissió a través de la nostra web. Un dels moments més tensos s'ha viscut en el debat dialèctic entre la presidenta i la portavol del grup popular. Margarida Prens ha acusat Francina Armengol de presidir un govern dèbil en divisions internes i proposa un pacte pel turisme. Laura Camargo, de Podem, demana a la presidenta que limiti la bombolla turística i que apugi l'impost que paguen els turistes. Estem d'acord. I a les Illes s'ha confirmat el primer cas d'intoxicació per la droga de la submissió a Espanya. L'escopolamina és una droga que anul·la la voluntat, produeix inhibició i crea amnèsia. La persona no recorda res. Avui deixa de ser una llegenda urbana. L'Hospital de Son Espases ha confirmat el primer cas d'intoxicació. Una dona de 36 anys que va acudir a urgències molt confosa i amb un discurs incoherent. Els pensionistes de les Balears tenen problemes per poder volar entre illes amb els viatges de l'Imserso. Espectadors d'IB3 han advertit que quan intenten fer una reserva, el sistema no els dona cap data disponible. Només poden reservar l'hotel, però l'avió o el vaixell l'hauran de pagar de la seva butxaca. Després de moltes telefonades i de la insistència de la patronal d'agències de viatge, Mundiplan acaba de reconèixer que té un problema informàtic. Sapanya és el barri d'Eivissa que més s'ha revalorat en els darrers mesos. Arran de diferents intervencions per posar fi a la marginalitat de la zona, són molts els inversors que han posat els ulls i els interessos en aquesta barriada. Algunes propietats ja es cotitzen a 6.000 euros al metre quadrat. Nesteve perdrà 80 metres quadrats de casa i 300 de jardí per mor del projecte de la via connectora a l'altura de Sant Ferriol. Ens mostra indignat com les expropiacions dividiran la seva propietat, però només cobrarà 2.200 euros perquè la casa no està legalitzada. És un cas extrem dins un procediment, el de les expropiacions, habitualment molt lent. Els afectats s'estolven fins a 10 anys a cobrar. L'Ajuntament de Palma endurirà les sancions en matèria de residus. Les infraccions més greus seran penalitzades amb 3.000 euros. Llençar la bossa de fems fora de l'horari que toca pot suposar una sanció de 750 euros. Si la pluja ha arribat, però no és suficient per pal·liar la sequera. Els embassaments estan encara pitjor que dilluns i si això continua així, la setmana que ve ja no podran extreure aigua. L'Agència Estatal de Meteorologia preveu una tardor càlida, amb precipitacions normals. I això després de l'estiu més sec dels darrers 30 anys. De moment es manté la inestabilitat que ahir ens va deixar imatges com aquesta cap de fibló que veureu a Portineix. Però a la serra ha plogut molt poc. Tot d'una, i anirem en directe. I al Temps d'Esports, bon dia. El Mallorca viatja a hores d'ara cap a Tenerife, on demà cercarà la segona victòria consecutiva a la Lliga. Fernando Vázquez s'endú de 9 jugadors a les Canàries per mort de les molèsties que arrossega Moutinho. Però, pel que s'ha vist a l'entrenament que ha fet avui l'equip a porta tancada abans de viatjar, Moutinho serà de la partida i Vázquez repetirà el mateix 11 que va guanyar diumenge al Girona. La clau en aquesta victòria va ser Julio. L'argentí és una peça bàsica d'aquest Mallorca i només pensa en l'ascens. Tot d'una. Escoltarem i també veurem com el Lugo és el líder provisional de segona gràcies a un gol de l'exmallorquinista José Lu. La primera divisió viurà avui el primer gran partit del curs. El Barça rep al Camp Nou l'Atlètic de Madrid. El Real Madrid en recupera Cristiano i Bale per jugar contra el Villarreal amb l'objectiu de mantenir-se líder en solitari. I ja no hi seran aquesta jornada, Paco Ayestarán, que avui s'ha acomiadat com a míster del València.